Bé, gràcies per vindre a aquesta roda de premsa. M'acompanyen els dos regidors, Jordi Sorolla i Domingo Tomàs. I us hem convocat per tal de valorar la visita que han fet avui els dos consellers del govern i també la signatura de l'Investment Agreement, de l'acord amb la indústria de Kronospan per tal d'ampliar la inversió i a la vegada també portar fins a la peu de la parcel·la dels mateixos Kronospan el que és el ferrocarril. En primer lloc, el que vull és valorar de forma molt positiva que se signe finalment l'acord, que ja estava concretat amb tots els termes des de feia setmanes, com ara en parlarem, malgrat que el govern sé que el volia canviar i que al final, per sort, no ho ha fet i ha acabat rectificant. Però en tot cas, me n'alegro que s'hagi finalment signat aquest acord, un acord que podria haver estat signat des de feia setmanes, però curiosament el govern de la Generalitat no va voler fer-ho, tot i la insistència de les diferents parts. I evidentment no es va signar fa setmanes, tenint en compte que l'acord estava fet amb tots els termes pel fet de que no el signés jo com a alcaldessa en aquell moment. L'excusa que es va donar en aquell moment era que l'excusa que es va donar des de la conselleria i des de la delegació del govern a Terres de l'Ebre era que estàvem en campanya electoral. I curiosament, se signa avui el dia que comença una nova campanya electoral a les eleccions espanyoles i en definitiva, mentre llavors existien manies, ara es veu molt curiosament que no hi ha cap tipus de mania ni de vergonya per tal de signar-ho. Segurament és una maniobra, ja que es veu al govern d'Esquerres, es veu venir l'àmplia davallada que tindrà a les eleccions espanyoles, que superarà segurament d'una forma molt més gran a la que han tingut a les eleccions municipals i segurament se deuen pensar que així remuntaran les enquestes i jo crec que s'equivoquen perquè al final actuar d'aquesta forma sectària quan es governa no porta enlloc i la gent és molt més intel·ligent del que es poden arribar a imaginar. Este govern de la Generalitat actual és el govern que té més minoria i el més sectari de la història contemporània, perquè si no, no podíem posar excuses i històries per tal de no poder signar i fer perillar una inversió important, donant excuses quan avui sí que ja s'hi val tot i en aquell moment no s'hi valia pel fet de que hi havia una campanya electoral. A la vegada també l'intent del senyor Jordán d'intentar semblar que hagués fet alguna cosa d'aquest investment agreement que no coneixia fins poques hores abans també és bastant ridícul i patètic al nivell del que va fer al seu moment el conseller Torrent, que a poques hores després d'aterrar a la conselleria i molt poc temps després va intentar fer veure que la inversió que es portava aquí a Tortosa de Kronospan hi havia tingut alguna cosa a veure al govern d'Esquerra Republicana. Per tant, aquella intervenció del conseller Torrent és la mateixa que la d'avui del senyor Jordán, absolutament zero pel que fa a aquesta inversió d'ampliació. Perquè a la vegada només cal veure que comparteixen coses el govern de la Generalitat amb el govern de l'Ajuntament de Tortosa actual. D'una banda és un govern en minoria, d'altra banda és un govern de partits que van perdre les eleccions i d'altra banda és un govern que no governa i que només busca la foto per tal de poder sortir a explicar coses quan ells ho volen fer i no quan pertocaria, però en definitiva no poden enganyar ningú. El que han de fer, per tant, és treballar, és donar sortida a tots aquells projectes de forma ràpida, no com han fet ara, i per tant no fer-ho quan convé per temes electorals, sinó fer-ho quan toca i no fer perillar en definitiva cap inversió. Teníem dos exemples que els han tirat endavant, que ja venen de l'anterior govern, que en aquest cas estem parlant de l'aparcament de l'Hospital Verge de la Cinta i també ara aquest acord d'inversió, i per tant el que tornem a insistir i a demanar tant al govern de la Generalitat com al govern de l'Ajuntament de Tortosa és que no aturin els projectes que estem treballant des de fa temps, que no es dediquin a fer només política en termes electorals, sinó que treballin i que aturin i que no aturin els projectes i que la ciutat continuï avançant. A la vegada també insistim en el pla director urbanístic que ha de desenvolupar i ha de suposar l'ampliació del polígon Catalunya Sud i que ha de permetre l'arribada de noves inversions que ja estaven en tràmit i que ja s'estaven treballant. És fonamental que això no es perdi ni un segon ni una setmana i per tant que no ens passi com ens ha passat ara en aquest acord. D'aquesta manera el que demanem és que aquells 18 mesos que es van comprometre siguin una realitat i que no siguin una promesa i que per tant segueixin endavant i que no ens passi com ara que podria haver-se perdut aquesta invenció. Per tant, molt contents de que se signe finalment aquest acord, que no es perdi més temps com s'ha perdut per interès
prestigiosos polítics i molt contenta, per tant, d'aquest projecte que vam començar com a govern municipal tirigui endavant i, a més, avui suposi que també una realitat la seva ampliació. Això d'una banda, no sé si teniu alguna qüestió d'això i després vos comentaré una altra cosa. Sí, perquè aquest acord el teníem de feia setmanes i no el vam voler signar, evidentment perquè no el volien signar estant jo d'alcaldessa, amb l'excusa de que estàvem prop de campanya electoral. I ara, el dia que comença una altra campanya electoral, no hi ha cap mania de poder signar-ho i atribuir-se una cosa que estava feta des de feia moltes setmanes. I el cas de l'estacionament de l'hospital, també? L'aparcament de l'hospital és el mateix, també estava ja tot treballat i tot preparat i tot fet. Finalment la vam començar ja després d'haver-se produït el canvi al govern municipal, però en tot cas el que diem és que són coses que estaven treballades d'abans i que per tant el que demano en aquest sentit és que continuen portant-se a terme tots aquests projectes i que no s'aturiguen simplement per interessos polítics o interessos dels partits pel fet de que tenen al davant unes eleccions. I d'altra banda, alguns de vosaltres m'ho heu preguntat i vaig dir que ho diria a la següent roda de premsa i em vau preguntar el per què vam fer una pregunta, en aquest cas al company Roger Pedret, sobre si a la persona cap de premsa de l'Ajuntament de Tortosa estava contractada i des de quan estava contractada. Llavors, dir-vos que el fet es confirma que ens arriba aquesta persona no serà cap de premsa. De fet, creiem que no ho ha estat mai, ho sabrem quan tinguem els decrets, que encara no se'ns l'han donat, però que no serà cap de premsa, sinó que es contracta a una altra persona. Després de contactar amb diferents persones, sembla ser que serà una periodista la que ocuparà este lloc i que esperem saber el nom i també sabrem si en termes i paraules exactes del senyor Jordan ve contaminada d'algun mitjà ebrenc o en definitiva també ve de fora i per tant no està contaminada com va comentar ell mateix aquí mateix en una roda de premsa. Evidentment tenim igualment interès i així ho sabrem i us ho farem saber quan tinguem els decrets de si este suposat govern d'esquerres ha tingut algú sense haver-lo tingut contractat i sense haver estat donat d'alta de la Seguretat Social. Sabem i l'hem vist que des del dia 23 de juny ha estat treballant fins ahir la tarda, perquè nosaltres ahir la tarda ens va reservar la sala actual de premsa per a aquesta roda de premsa. Per tant, han estat tres setmanes treballant i per tant el que volem també és saber si realment, com dic, aquest govern d'esquerres tenia algú sense tindre donat d'alta la Seguretat Social ni contractant ni estava treballant a l'Ajuntament de Tortosa, però això ja ho veurem més endavant. Ara sí que sabem és que per motius personals aquesta persona no continua o no acaba de començar i que per tant hi haurà una nova persona, una periodista contractada a l'Ajuntament de Tortosa. Veurem de quin mitjà o de quin àmbit i contaminació ens ve aquesta persona.